Hola, com va? Este és el quart dels vídeos sobre les principals errades que cometem tots en l'escriptura, gravat en estil telegràfic. El primer dels casos el constitueixen totes les paraules que tenen un gènere diferent en valencià que en castellà. Per exemple, costum, avantatge, etc. Costum en valencià és el costum, la costumbre, i molta gent la costum, no. Avantatge és un avantatge, més encara hi ha gent que escriu avantatge, un avantatge masculí. Després altres paraules que és més complicat, amb les quals és més complicat equivocar-nos, com per exemple dubte, un dubte, compte, un compte, no una compta ni una dubta, etc. Segon dels casos, ja parlarem en un vídeo anterior sobre les períferes verbals. Així he de recordar-vos que hi ha que, hi havia que, hi haurà que, incorrecte, tenim que, tindrem que, tindreu que, tot això és incorrecte. Estic veient que estos dies la gent està matriculant-se a l'Escola Oficial d'Idiomes. Hi ha que dur? No, hi ha que res, cal. Tercer dels casos, estos verbs que tenen una conjugació diferent, valencià i en castellà, o bé per altres motius, concloure, incloure, batre, transmetre, cometre, etc. Aleshores la gent, concluir, no, concloure, incluir, recluir, no, recloure, incloure, transmetre, retransmetre, etc. I això són les formes correctes. Batre, no batir, i per tant batut, rebatut, combatut, etc. Cometre, comès, etc. No cometut, ni formes d'estes. L'altre dels casos el constitueixen aquestes paraules que són confiar en, comptar amb, anar amb, que en una determinada zona de la nostra comunitat barregen i diuen, per exemple... Hola, bonico. Per allà, per allà, per allà. Vale, per allà. Bé, perdoneu. Confiar en, efectivament, confie en tu. Compte amb tu i no compte en tu. Vaig en, no, vaig amb tu. Hi ha una barreja, sembla, vos parlaré en un altre vídeo, eixa por a la paraula amb. Escolta, és una paraula de tradició valenciana. Altre dels casos és el cas d'aquestes paraules que tenen H en valencià i no en castellà, o a l'inrevés, per exemple, orfe, huérfano, en castellà, ou, huevo, i també dins d'estes també vull parlar d'estes parelles que tenen de paraules que sonen de la mateixa manera, homòfones, però que en un dels casos duen H i en l'altre no. Per exemple, hem de fer, verb, H. Em diuen Salva Pérez, sense H. Em matricule, sense H. Això genera moltíssimes errades, més de les que pensem. Crec que per rapidesa, per no fixar-nos, etc. Bé, aleshores, aquest és el darrer vídeo. Moltes gràcies per la vostra atenció. Feu-vos subscriptors. Gràcies. Opre Roma. Adeu.